He vist. M'he adonat. Que no pots fer la pel·lícula, Isaac. M'estàs fent fora, Paula? Hola? Hola. Ets tan egocèntric, tan gairebé egocèntric i narcisista i egoista i... Has estat amb algú altre des que no ens veiem? No, ara m'ho has de dir. No, m'ho has de dir, és que és molt pitjor així. No! No et veig gaire bé. Et pots acostar una mica? No, putos actors, quin fàstic em foten. Tu ets actor. No ho soc.